Teresa Mayoral, molt benvinguda. Moltes gràcies. Avui entrevistem a la candidata pel Partit Socialista a l'Ajuntament d'Alpicat, a l'alcaldia d'Alpicat el proper 26 de maig. Per tant, gràcies per rebre'ns avui. Gràcies a vosaltres per donar-nos aquesta oportunitat de poder parlar, explicar i dir les nostres idees en un mitjà com és aquest. Encantats de fer-ho. Comencem, si et sembla, a fer un repàs de la visió de la candidata del Partit Socialista d'Alpicat actualment. Quins són els reptes actualment d'Alpicat o en un futur? Com definiria el poble, com definiria la vila, com la... Vostè mateixa, faci una definició d'Alpicat. Val. Aviam, Alpicat és una ciutat que la podríem considerar, per alguns, podria ser considerada com una ciutat dormitori per la proximitat que tenim amb Lleida, no? I és cert que molta gent va i ve, no? Però la veritat és que Alpicat és un poble i com a tal se l'ha de tractar. Se l'ha de tractar per als que hi viuen i fan vida de poble i se li ha de donar importància a tota aquesta gent que va i ve. Doncs, tal com està avui Alpicat, doncs la veritat és que li manquen moltes coses, té moltes realitats fetes i que s'han avançat moltíssim, no? Però Alpicat té moltes mancances, mancances sobretot amb coses com poden ser serveis socials, com a assistència a la gent gran. Per exemple, si parlem de sostenibilitat energètica, nosaltres estem pràcticament a la cua, visquem en el segle passat. Alpicat té que estar ha de ser més puntero. No podem tindre una fibra òptica que no ens doni gens de cobertura. No podem tindre el poble amb dies amb apagons, com vam tenir fa un mes aproximadament, que se'ns n'anava la llum i vam estar tota una nit sense llum. Tot això, no sé, un Alpicat a 9 quilòmetres de la ciutat i amb puntera que ha de ser i que podem ser, doncs aquestes coses no es poden permetre. No podem tampoc tenir uns serveis socials que estan pràcticament molt abandonats i que estan molt de banda, no? Que la veritat és que ens adonem que es deixa molt, potser no toca a l'Ajuntament, però sí toca. L'Ajuntament s'ha de fer responsable de la seva gent, s'ha de fer responsable de la gent que viu al poble, i ha de patir per aquesta gent i ha de vetllar per aquesta gent. Aleshores, doncs sí que toca i cal ficar-hi cullerada aquí. D'acord. Què en destacaria? No sé si ha seguit els últims 4 anys com a vilatana l'obra de govern, en aquest cas una mica el que s'ha fet des de l'Ajuntament. Què en destacaria d'aquesta obra de govern, ja sigui en positiu, ja sigui en negatiu, una mica quina valoració en fa? Doncs la veritat és que jo penso que es hauria pogut fer moltes més coses. Quan tens un ajuntament a les teves mans, doncs suposo que hi ha moltes coses que es tenen que fer i moltes coses que es poden fer. Visualment, nosaltres com a alpicatins o jo com a alpicatina i per la proximitat que me toca de ser-hi i que ho veig cada vegada que vaig cap a casa, veig una cosa que fa 2 anys que està totalment aturada i que ja li he dit a l'alcalde en repetides vegades aquests dies, sobretot de campanya, és què passa amb Cal Negre, no? Des de fa 1 any tenim una foto perquè nosaltres visquem a prop d'allí, no? Aleshores, des de fa 1 any, les obres estan aturades en la mateixa situació. I la veritat és que potser amb algú que viu en una urbanització, en un altre carrer, no li interessa. Però a nosaltres, a mi personalment, com a alpicatina, m'interessa moltíssim què ha passat allí. Per què s'ha aturat l'obra? Per què fa 1 any que no s'hi fa res? Què ens dirà de tot allò? Són preguntes que ens les fem i que mereixem una resposta i aquesta resposta l'hem de tenir i no pot ser qualsevol excusa, no? Doncs això, el fet de tenir els nois i noies en barracons, els nois que estudien al batxillerat, doncs jo penso que els nostres jóvens necessiten estar gaudint d'una escola com Déu mana. Doncs potser depèn d'un altre estament, com pot ser la Generalitat, però la veritat és que
des de l'Ajuntament s'ha de fer tot el possible per forçar amb aquest Departament de la Generalitat a que construeixi i que ho faci el més aviat possible. Doncs jo penso que hem anat una miqueta perquè anàvem, no? Però que moltes més coses s'haguessin pogut fer durant aquests 4 anys. D'acord, destaca en aquest cas doncs, aquestes dues, i per altra banda també valorar una mica la gestió que n'ha fet o des de l'oposició, en aquest cas concretament des del Partit Socialista, com valore l'oposició que ha fet en aquest cas la seva predecessora l'Anna Grinyó, doncs que bé, doncs als plens doncs, hem pogut veure sovint, no podríem dir polèmica, però sí que hi ha hagut sempre doncs, un debat força intens, no? Sí. La veritat és... Com valora també la feina que ha fet l'Anna o què en diria? Molt positiva, molt positiva. Penso que l'Anna ha fet una feina, doncs, la que tenia que fer. Doncs ha presentat en determinats moments, en concret en el Camp Negre, juntament amb tota l'oposició, va demanar a l'Ajuntament que es postulés i que ens demanessin postular-nos a tot el poble. Doncs va ser una acció, no? Ha fet altres interpel·lacions, ha fet intervencions i ha fet el que tenia que ser. La veritat és que ser una persona sola d'un partit polític i en l'oposició, doncs a vegades és difícil, no? Doncs per mi l'Anna ha fet una feina ben feta, ella ha fet 4 anys i ara doncs havíem de fer, com jo veig que han fet quasi tots els partits d'aquí al poble, hem fet una miqueta de sacsada i doncs ha sorgit nova gent. No? Alguns partits sí que han canviat doncs, aquesta cara visible, com és el cas del Partit Socialista, que l'ha fet presentar-se com a candidat a l'alcaldia, si l'han vingut a buscar, si s'ha interessat, si ha dit fem un pas endavant, com és que avui és aquí? Aviam, estic a l'agrupació local del partit i soc militant socialista i socialista de Socarrel, no? I veiem que doncs a nivell de partit ens hem anat trobant i hem anat veient i hem anat fent i hem vist la necessitat de fer aquest canvi, de donar una visió diferent amb imatge i segurament que amb fets, perquè quan canviem les persones canviarem els fets, no? Doncs aleshores ens ho vam plantejar i doncs, bueno, el dia que a mi me van oferir o vam decidir que fos jo la candidata, doncs va ser il·lusionant i a la veritat un repte que doncs, en alguns moments dius, bueno, sí, ho tirarem endavant, farem el que sigui, però bueno, que és un repte important, no? D'acord. I parla'ns també de l'equip que l'acompanya, els companys i companyes de la resta de números de la candidatura, sí. Com el defineix també? Quins perfils hi trobem i com la poden ajudar? Bueno, doncs hi ha de tot una mica, no? Doncs tenim gent el meu segon és un metge, també, jo sóc infermera, ell és un metge, i també és militant del Partit Socialista, és psiquiatre i està treballant molt en el món de les addiccions. Aleshores, doncs, també hi ha moltes idees, hi ha molta innovació i també una gran persona, no? La tercera és una persona de Socarrel socialista, treballa al partit, tota la vida treballant al partit i tota la vida socialista, també és la Dolors Abril i també, doncs, la tercera de la nostra llista. Després tenim el Jordi Pardell, el número 4, que és també un socialista de Mena i la veritat és que és és el president de l'agrupació aquí al Picat i doncs una persona que també coneix molt el poble i ha estat en altres moments en l'Ajuntament. Després tenim algun jove que és advocat, tenim gent gran, tenim també una psicòloga, doncs anem per aquí, treballadors que treballen a Lleida i uns altres que estan aquí, doncs hem fet un grup amb moltes ganes de treballar, amb molta espenta, compromesos, amb ganes de lluitar i com vaig dir en la meva presentació, són gent que hi deixarem la pell per l'Alpicat que volem, que aquest és el nostre lema. D'acord. Què implicaria pel Partit Socialista i al revés, què implicaria que vostè en aquest cas sortís regidora o obtinguessin representació municipal, també què implicaria pel partit? Una mica diguéssim, aquest contacte, aquesta unió, aquesta ideologia del partit, com es pot veure plasmada també aquí a...
Home, realment a les idees. De fet, si som socialistes, l'únic que farem és aportar aquestes idees i tal com les directrius i la marxa del partit. Clar que ens adaptarem a lo que és el poble, perquè no ens diuen heu de ser caps quadrats, ens adaptarem a lo que és el poble, però sempre anirem a la nostra vessant. I si t'hi has fixat al principi, el nostre primer paper és l'aspecte social, parlar de tu a la gent del poble, parlar i treballar per cadascun de la gent del poble. D'acord. Més qüestions. En aquest cas, si obtinguessin representació municipal, si obtinguessin o poguessin arribar a entrar a formar govern, quines serien les primeres propostes que li agradaria desenvolupar i que aplicaria una mica si entres a l'Ajuntament o si tingués cert poder per poder fer-ho? Bueno, primer de tot aclariria què passa amb Cal Negre. Primer de tot. Quina és la vostra visió de Cal Negre i una mica què és el que hi faríeu? Ara les obres les trobem aturades. Sí, jo només vull resposta a les preguntes. I quan sapiguem la resposta a les preguntes, doncs ens plantejaríem què hem de fer. Jo vull estar informada com a alpicatina i si surto com a regidora, doncs també ho voldré saber i serà la primera exigència. I crec que ens la deuen i penso que ens l'han de donar. Dit això, el següent que ens preocuparia és l'aspecte social que veiem mancat en aquest poble. En aquest poble tenim moltíssima gent gran, estem mancats de recursos per a aquesta gent, i me diràs, recursos de quin tipus? Doncs, per exemple, no tenim places per la nostra gent gran a dins del propi municipi. I passo de places de residència, no? Si tu tens un avi i avui l'has d'ingressar en una residència, doncs a part d'esperar-te molt de temps, probablement haurà de sortir del seu poble. Doncs en aquest poble hi ha diverses residències, doncs hem d'intentar adaptar i fer que hi hagin places de residència per a la gent gran del nostre poble. I també és necessari i molt perentori, que això ja s'hagués tingut que fer fa molt de temps, és el fet de fer un centre de dia per a aquesta gent gran. I té que haver una assistenta social amb 6.000 habitants, i té que haver un assistent social que parli amb tota aquesta gent, que atengui aquesta gent. Hem de juntar serveis socials i serveis sanitaris. Hem de conjugar aquestes dues coses. No pot ser que algú arribi donat d'alta de l'Hospital de Lleida, visqui sol, li han donat l'alta, té la nevera buida, ha d'anar a comprar. Qui li fa tot això? Doncs es pot trobar terriblement sol i terriblement abandonat. Doncs nosaltres farem que tot això es faci, s'activi de pressa, no? D'altres coses ni podem activar, no? Com pels joves que puguin tenir recursos dins el propi poble i que des del mateix Ajuntament es fomentin la seva promoció dins del mateix poble, no? El fet de poder crear pròpies empreses dins el poble, facilitar-les que es quedin aquí. Jo vull consumir les coses que se mengen del poble, no vull anar a comprar en un supermercat gran de Lleida. Jo vull consumir aquí, vull comprar aquí, però vull comprar coses que es produeixin al poble, que es fabriquen al poble. Vull un comerç local. D'acord. Més qüestions. Abans parlàvem, lligant una mica amb el que comentàvem abans també pel que fa al partit, un dels últims temes a nivell nacional, ja obrint una mica més l'objectiu de la política, sens dubte els 4 anys ha estat el procés d'independència i diversos moments claus que hi han hagut, no? Un d'ells, per exemple, l'1 d'octubre, el 9-N, etc. Pel que fa al procés d'independència, quin paper creu que hi ha de jugar o no l'Ajuntament d'Alpicat? En aquest cas des del municipalisme, amb la independència, amb el dret a decidir... Què n'opines sobre això? L'Ajuntament està al servei del poble i l'únic que ha de vetllar és per la gent del poble. Hem de treballar per la nostra gent i hem de fer feines per la nostra gent. Si malgastem temps en fer coses que no s'han de fer, que no toquen per la nostra gent, doncs probablement haurem perdut una legislatura. Doncs aleshores hem de treballar per la nostra gent i hem de fer
tota la cosa possible perquè la nostra gent estigui en el seu benestar total, en l'escala del benestar total. Vull dir, no només podem que fer això, treballar perquè els nostres avis estiguin atesos, perquè els nostres nens a les guarderies consumeixin fruita del poble, no envasada en no sé on. Hem de treballar perquè els nostres joves puguin treballar aquí, perquè puguin crear les seves pròpies empreses. Hem de treballar perquè a les voreres, quan vagin les senyores a la compra, no hagin de passar pel mig del carrer perquè la vorera no té prou amplitud. Hem de planificar bé l'urbanisme. No pot ser que una persona minusvàlida hagi de tirar les escombraries en un container d'escombraries que no hi arriba. Aviam, això és la preocupació pel poble, i això és parlar d'Ajuntament, de política municipal, i això és el nostre compromís. D'acord, això és complementari amb el dret a decidir, en aquest cas, o l'organització d'un referèndum, com es va fer aquí al Picat, que hi va participar molta gent o no. Aquestes coses no toquen a l'Ajuntament de fer-les i doncs tot toca de fer la seva feina. I l'Ajuntament ha de fer la seva feina, la Generalitat ha de fer la seva feina i el Govern Central ha de fer la seva feina. I la nostra feina, i per amb això ens presentem, i per amb això ens hi fiquem, és perquè volem treballar per al Picat, per la gent del Picat, per tu que vius al Picat i per vostè que m'està mirant que viu al Picat. Jo vull treballar per vostè. D'acord, és un dels temes importants o que han marcat una mica l'agenda, per això li preguntem també, no? També tenint en compte que el Picat té una majoria, en aquest cas independentista, no? Per altra banda, també preguntar-li en aquest cas si entrés a govern, que és una de les preguntes que anem fent, si té l'opció de governar o no té l'opció de governar, quins pactes estaria disposada a fer, en aquest cas, amb qui estaria disposada a pactar el Partit Socialista, de la resta de 7, en aquest cas, la resta de les 7 candidatures que també s'hi presenten en cas que obtinguin representació municipal, en aquest cas. Bueno, jo et proposo que facis una altra ronda a partir del dia 27 i llavors quan sapiguem els resultats te contestarem. No li faig feos a ningú, veurem els resultats i veurem quines possibilitats tenim i cap on podem anar. No tant que la porta a pactar amb ningú. Així com altres partits han dit, no, nosaltres amb determinats partits, grups polítics, no volem pactar directament. Nosaltres venim per treballar i volem treballar i volem fer coses pel poble i volem treballar per la gent del poble. Doncs no puc ja des de bon principi dir que no faré segons què, no? Aleshores, per això te proposo que el dia 27 fem una altra d'això i llavors potser ja començarem a parlar. El 26 a la nit ja estarem fent programa i ja igual podem parlar i també li podem preguntar. Però en principi jo te puc dir que jo estic oberta, jo vull treballar pel poble i aleshores doncs estic oberta a tothom. D'acord, perfecte. Ja aniríem acabant, només demanar si vol afegir alguna cosa més, algun tema que potser vulgui tocar, o bé si no doncs també expliqui de manera resumida o breument per què creu que els alpicatins o alpicatines haurien de confiar doncs, en vostè o amb la candidatura socialista per a les eleccions. Pues perquè volem ficar, perquè som gent compromesa, gent que pensem en el que estem fent, gent que volem treballar, gent que volem actuar, gent que volem fer la feina i volem compromís i el farem per al Picat. Volem ficar l'Alpicat al segle XXI i el volem ficar de totes les maneres. Volem ficar-lo en l'àrea social, en l'àrea de salut, en l'àrea de la gent gran, en la gent jove, en els nens, en l'ensenyament, en cultura. La volem ficar en tot i la volem ficar també en energies renovables perquè penso que aquest poble en energia renovable estem molt a la cua. Hem de ficar moltes, hem de començar a treballar en ficar l'Alpicat que volem en el segle XXI. D'acord, ens quedem amb això. Doncs Teresa Mayoral, moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí i desitjar-li també molta sort per la resta de la campanya. Vale. Gràcies a vosaltres.